L'Arxiu Històric d'Eivissa i Formentera segueix ampliant els seus fons. Les adquisicions i, en molts casos, les donacions fan possible la conservació de part de la nostra cultura i història en forma de fotografies, documents, cartes o dibuixos, entre molts altres. Aquest 2020, el fons ha comptat amb donacions de diferents ciutadans, com ara una col·lecció de fotografies de la Caixa dels anys 30 i 50, d'uns homenatges a gent major, una guia telefònica i un telèfon dels anys 30, un diploma d'un familiar d'una dona eivissenca per participar a la guerra del Marroc el 1928 i que està firmat per Primo de Rivera, així com un nou dibuix de Graim i dos de Pormany que sumen a altres que ja compta l'arxiu. Alfons García Ninet ens ha donat el segon dibuix que ja forma part de l'arxiu, de l'arxiu d'imatges i son, en aquest cas d'en Graims, i dos dibuixets d'en Pormany que ell escrivia en el paper allà on hi havia, i són dos fuetes de notes. No? Ja tenim altres dibuixos i documents relatius a en Pormany, per tant, la col·lecció creix. A les donacions es sumen també dues adquisicions. D'una banda, s'ha d'un plànol d'un aparcament per carros. Era igual que ara hi ha un pàrquing de cotxes, fa 120 anys hi havia un pàrquing de carros. I això era el projecte que va ser aprovat en la sessió de l'Ajuntament de 6 de desembre de l'any 1900. I d'altra, una col·lecció de 20 cartes de Pedro Beltrán, bisbe d'Eivissa entre 1805 i 1810, i membre de la seva família. I són interessants, primer perquè la meitat són cartes datades a Eivissa i també perquè parlen d'aspectes, és a dir, és una crònica contemporània de l'any 1810 a Eivissa. Des de l'arxiu es continua treballant per conservar i restaurar documents que es poden consultar in situ o bé per internet, i és que una part important del treball de l'arxiu és també digitalitzar els seus fons per facilitar la seva consulta.